La casa de les boles, de Monòver. La casa de les boles és un habitatge burgosós que va ser propietat de la família Corbí, empresari fariner. Va ser construïda a principis del segle XX i està declarada com a monument d'interès local, recollida a la fitxa C31 del catàleg de proteccions de l'Ajuntament de Monòver. El seu caràcter monumental destaca al costat de la de Carles Tortosa, sobre la resta d'habitatges del carrer. Es tracta d'una casa de dues plantes, més terrassa, amb una torreta circular cantonera. Presenta façana a tres carrers, recapant la principal a l'avinguda de la Comunitat Valenciana. Tota la façana de la casa, aquesta revestida de pedra de bateig, cantera de Novelda, esclosant la part superior de la torre circular, que està pintada d'un color vermell arenisc. A la torre podem observar la presència de vanís germinats a les quatre cares. A la casa s'accedeix per un gran portó, decorat amb marbre vermell d'Alacant. L'eix de simetria està reforçat per la porta monumental d'accés, el vas superior i el balcó que presideix la façana, amb dos en una xicoteta balconada de forja. També es repeteix la distribució dels vanos de la façana principal a la cara sud, situada al carrer de Sant Joan. En aquesta zona s'agrupen un grup de cases burgueses ocupats anteriorment pels empresaris més importants de la localitat, al voltant del casí de Monòver. Fonts, catàleg de proteccions de l'Ajuntament de Monòver.